aquestes muntanyes, per aquests monts de Déu, i veient que ells, quan venien, ens presentaven, ustedes són els buscadors d'ovnis, inclús em sembla que ells i jo estem apuntats a llistes com a buscadors d'ovnis. I el bo d'això que començaven a comptar coses d'informes que ells havien firmat i que no havien sortit a la llum pública, informes autènticament increïbles. I això no sortia. Suposo que algun dia no sortirà. Passa que ell fa el portallum, fa d'estàndard, és el Google dels ovnis, està al dia amb aquest tema. Però vam tindre experiències molt interessants a Montserrat i a altres llocs. No és bàsicament de Montserrat. Passa que Montserrat és un tema molt interessant, per parlar moltes hores. Tu acostumes a anar molt a les concentracions del Lluís? Jo vaig ser dels primers. Pràcticament quan començàvem érem 4 o 5, que a mi bàsicament m'agradava, perquè potser llavors allà hi havia molta tranquil·litat. Ell té un altre caire, un altre caràcter, i a mi m'agrada molt més la quietud. Abans he pujat a Montserrat, jo sol també fer meditació a la punta de la muntanya, també els he vist. Però llavors passa que ell té una altra forma de portar-ho, el qual jo respecto molt, moltíssim, i a més aquí estic per apoyar-lo. Però el tema